Benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia en aquestes sessions de cicles de conferències sobre l'administració de justícia de Catalunya. Avui és el darrer dia d'aquest primer cicle de conferències. Van començar el dia 4 d'abril, el 24 d'abril i el 3 de maig en sessions de matí tarda, i jo crec que amb un gran èxit de, no només d'assistència, sinó jo també crec de continguts. I us convido, els que no vau poder assistir a les altres sessions, a entrar a la pàgina web d'aquest centre. Tenim una pestanya que es diu CECFA Televisió. No és líder d'audiència, certament, però sí que és líder en aquest cas amb l'interès dels temes i dels vídeos que pengem, entre ells, insisteixo, les taules i les conferències que van fer en dies anteriors. Simplement faria un apunt. A la sortida trobaran al mostrador un tríptic com aquest en què anunciem: ara descansarem al maig i al juny, descansarem pel que fa al tractament de l'administració de justícia de Catalunya i a Catalunya. Evidentment el centre continua fent moltes coses. El mes de juliol, en principi el dia 3 i 10 de juliol, començarem també un altre cicle de conferències de dues sessions, ja veurem si són dues o quatre al final, en funció si són matí tarda o quatre matins, en què tractarem assumptes un pèl diferents dels que hem tractat ara durant aquestes sessions, que és una mica el model de justícia que voldríem per Catalunya, amb tractaments des del model de planta judicial, des del tractament dels sistemes alternatius de la resolució de conflictes, del tractament de l'administració de justícia com a servei públic, atenció al ciutadà, transparència, etcètera, etcètera, i també un element tancarem amb l'impacte econòmic que té l'administració al servei de la justícia a dintre i a dextre, en el mercat i també com a servei públic. Vull dir que és un plantejament, no podíem dir, tan acadèmic, tan professional com els que hem tingut aquests dies i que ens han coordinat els doctors Herpe i Cabellos. Aquí doncs fem una coordinació més interna des del departament, amb la subdirectora Yolanda Aguilar, i també des del centre d'estudis, des del punt de vista de l'administració, insisteixo, no tant des d'un punt de vista professional i acadèmic, sinó d'un punt de vista més de concepció del propi servei. Doncs teniu els programes, agafeu-los, mireu-los, ja us informarem també quan tinguem tancades les diferents ponències i convidar-vos a inscriure-vos i a participar també activament. Bé, res més, donaria la paraula a la secretària de Relacions amb l'Administració i Justícia, senyora Patricia Gomà, doncs que ens dirigirà unes paraules. Gràcies i bon dia. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, director, i moltes gràcies al Centre d'Estudis Jurídics per l'organització d'aquestes jornades que estan sent un èxit. Avui fa molt de goig des d'aquesta taula doncs veure un auditori tan ple i tan interessat en l'administració de justícia a Catalunya, en debatre i reflexionar sobre tot allò que ens pot ajudar a modernitzar i a millorar el servei públic de la justícia. Avui és la tercera de les taules, la tercera de les jornades de debat, i avui doncs és un debat molt interessant als efectes del Departament de Justícia, perquè ens ajuda a aterrar una mica en les competències, en gran part d'allò que nosaltres estem gestionant des del Departament. En les dues jornades anteriors hem tingut un debat més teòric sobre dret comparat, hem vist altres models d'administració de justícia de països del nostre entorn i hem debatut ja a nivell competencial quines eren les competències del Tribunal Superior de Justícia, del Tribunal Suprem. Hem debatut sobre el fallit Consell de Justícia de Catalunya, sobre les possibilitats de desconcentrar o de centralitzar els òrgans de govern del poder judicial. En tot cas, avui sí que ens centrem en competències de gestió de l'àmbit del Departament de Justícia. I per tant, aquí, en aquest debat i reflexió i noves idees, ens sentirem encara més interpel·lats a poder incorporar i que les aportacions de les taules, totes elles molt, molt qualificades, amb ponents amb molta autoritat en la matèria, ens ajudin a repensar un model de justícia i un model de gestió de l'administració de justícia que ens faci millorar el servei públic, que en definitiva és allò que nosaltres hem d'oferir als ciutadans amb uns estàndards de qualitat com qualsevol altre servei públic.
El tema que tot seguit encetarà la primera de les taules, la competència sobre els cossos de personal, accés, carrera professional, règim disciplinari i formació, doncs, versa en tot allò que té a veure amb la gestió dels recursos humans de l'administració de justícia. Hi ha un tema certament polèmic, d'alguna manera, i debatut, un clàssic debat, no? L'accés a la judicatura, l'accés també doncs, a la carrera judicial, a la carrera fiscal, al cos de lletrats, i debatut i en certa manera polèmic, no? Per al model aquest d'accés actual, basat doncs, en unes oposicions de capacitat memorística dels seus aspirants, i en tot cas sempre ha estat una qüestió debatuda de si és el model idoni o pot ser millorable aquest model d'accés a les carreres judicial, fiscal i de lletrats de l'administració de justícia. En tot cas, jo sí aquí vull introduir una falca d'una qüestió que sí que afecta i té un impacte negatiu per l'administració de justícia a Catalunya, i és el tema lingüístic. És evident que estem parlant, en el cas de jutges, fiscals i lletrats de l'administració de justícia, de cossos estatals, i com a cossos estatals en cap cas els hi és exigible el coneixement de la llengua cooficial. Bé, això té un impacte, no és neutre, no? Aquesta qüestió no és neutra a Catalunya. I vostès ho saben perfectament, perquè ho hem repetit segurament multitud de vegades, que l'ús de la llengua catalana en l'administració de justícia, permetin-me que ho qualifiqui com d'una anomalia en relació a l'ús d'aquesta llengua catalana en qualsevol altre àmbit a Catalunya, ja no en qualsevol altre àmbit de l'administració, sinó en l'àmbit social. L'any 2015, crec que aviat tindrem les dades per dir quin ha estat l'ús del català en l'any 2016, però encara no les tenim, però l'any 2015 la dada que ja vam publicitar és que va haver-hi un 8% de sentències en català. Bé, això és tan terrorífic com dir que va haver-hi un 92% de sentències dictades en llengua castellana. L'any 2016 encara no tenim la dada exacta, però sí que els hi avanço de que anem de mal en pitjor. Això no millora, això va a pitjor. I, per tant, estem convençuts que si la llengua catalana fos d'obligatori coneixement per part doncs, de les persones que han de servir i prestar aquest servei de justícia, tindria un altre impacte. Tindria un altre impacte i no com ara, en què tan sols és un mèrit. Per tant, sí que els hi volia fer la falca en relació al tema lingüístic, perquè cap mesura és neutra. Cap mesura que s'adopta en qualsevol àmbit de la nostra vida és neutra. I aquesta tampoc ho és. Acaba tenint un impacte, i en el nostre entendre, un impacte negatiu. Un impacte negatiu per un servei públic i un impacte negatiu doncs, per al ciutadà, que en moltes ocasions veu amb moltes dificultats el poder accedir a l'administració de justícia empleant doncs, la seva llengua, que en moltes ocasions doncs, és el català. Ja ho sabem que com a dret està reconegut i preservat que pugui ser així, però la pràctica ens diu que això és ben bé una altra cosa. Aquest peix que es mossega la cua, aquesta inèrcia, no acabem de poder-la trencar. I pensem que és una qüestió que hauríem de valorar i que hauríem de millorar. En tot cas, parlarem segur de tot el personal doncs, que dota i serveix a l'oficina judicial, aquests 7.500 funcionaris que gestiona el Departament de Justícia, aquests 7.500 funcionaris que també forma el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, i aquests gairebé 250 milions que el Departament de Justícia destina als salaris, a la retribució de tot aquest personal que gestiona l'administració de justícia. I per la tarda
doncs també tindrem un debat molt interessant en allò que també són competències del Departament de Justícia, que és doncs, els recursos materials, altres recursos de què dota a l'administració. I especial, doncs, referència hem de fer en aquest sentit a la modernització de l'administració de justícia, on s'hi estan esmerçant molts recursos, molts esforços i moltes energies en modernitzar una administració que certament és segurament de les més poc avançades tecnològicament en comparació amb d'altres administracions. Hem anat tard en aquest aspecte. Hem anat tard, però ja hi som. I en aquests moments, doncs, com sabeu, l'e-justícia, la implantació de l'expedient judicial electrònic, doncs, és una de les prioritats del departament, i afortunadament doncs, hi ha un paquet molt gran, el de l'àmbit de la jurisdicció civil, que ja està implementat, i amb ritme doncs, anem acabant la implementació de la jurisdicció social i en breu doncs, de la contenciosa, i comencem a construir la penal. És molt complexa la digitalització de l'administració de justícia, com us podeu imaginar, és molt complexa perquè són molts i molts procediments que han de ser pagotats tecnològicament, perquè quan s'inicia doncs, aquest projecte, la dificultat de fer-ho en l'administració de justícia és que no podem dir parem màquines, aturem l'administració, implementem i reiniciem. Sabeu que això no es pot fer en l'administració de justícia. Tot s'ha de fer mentrestant, tot segueix amb un volum i una dimensió molt important de feina, i a més hem d'incorporar tot allò que ja tenim en els expedients, tot allò que ja tenim en els òrgans judicials. I per tant, és una feina complexa, però era una feina ineludible, imprescindible, molt necessària i que ja comença a donar resultats. I segurament aquesta tarda la directora general de Modernització us podrà donar compte de les millores que ja ha comportat doncs, la implementació d'aquest expedient judicial electrònic en l'àmbit de la jurisdicció civil, on ja està implantat, millores importants d'escurçament dels terminis en la tramitació dels diferents procediments judicials. I alhora que estem abordant aquesta modernització via tecnològica, també abordem una altra modernització, que és la de redissenyar, reconfigurar de manera diferent l'organització de l'oficina judicial. Bé, també és un aspecte important en el que també s'hi destinen molts recursos, i és fruit doncs, d'una obligació legal, de que s'han d'anar implementant una nova forma de treball, d'organització de les oficines judicials, però tot i ser una obligació legal, jo crec que a Catalunya podem estar contents de que estem a l'avantguarda de les implantacions, tant de tecnològiques com d'oficina judicial, perquè són aspectes complexes, i que Catalunya doncs, estigui al capdavant vol dir que qui dediquem recursos i que hi posem molt d'interès en que això vagi endavant. Són ja 10 partits judicials dels 49 que té Catalunya en què ja s'ha implementat aquest nou model d'organització judicial, en què hi ha doncs, serveis comuns transversals en l'àmbit de les comunicacions, en l'àmbit de les execucions, i per tant és una altra manera de treballar, crec, molt positiva. Per què molt positiva? Perquè una qüestió que entenem és important és deixar de banda una concepció antiga, que és la de patrimonialitzar l'oficina judicial. Avui en dia, i potser ens ho podran corroborar lletrats o magistrats que estan a la taula, hi ha un concepte de el meu jutjat, la meva oficina, els meus funcionaris. Bé, això crec que no és positiu, perquè si ho fem tan nostre, està bé implicar-se molt amb la feina, però si ho fem tan nostre, a la millor el que estem fent és que aquella oficina funcioni amb uns paràmetres diferents de com funcionen les altres. No hi ha uns estàndards homogenis. I quan no hi ha uns estàndards homogenis, això acaba ressentint el servei públic en el seu conjunt i en tota la seva dimensió.
En aquest sentit, també apuntar la falca de que la secretaria ha impulsat, tot just començarà a exercir doncs, la seva activitat, un projecte pioner, que és la dels equips d'avaluació i millora contínua. Aquests equips que començaran doncs, a fer les avaluacions dels òrgans judicials a partir del mes vinent, el que pretenen és això, poder estendre pràctiques homogènies en totes les oficines judicials que el que impliquen és millorar les pràctiques. No tots els jutjats treballen de la mateixa manera i això té un impacte. El número 1 i el número 2 doncs, tenen resultats, pendències diferents quan el seu context socioeconòmic és el mateix. Això ho expliquen molts factors que passi i evidentment en tots no hi podrem incidir. És multifactorial que un jutjat funcioni millor que un jutjat funcioni pitjor. L'impacte doncs, de la rotació, de l'estabilitat de les seves plantilles, hi ha moltes circumstàncies. Però sí que està bé que com a administració ens preocupem d'extreure, analitzar els òrgans judicials i extreure quines són les millors pràctiques de treball que es poden que es pot extreure un decàleg, no? De millors pràctiques de treball i que aquest decàleg de millors pràctiques de treball el puguem extendre i ajudar a que s'implanti en la totalitat dels òrgans judicials de Catalunya, sempre amb la voluntat doncs, de millorar la prestació d'aquest servei de justícia. En tot cas, us encoratjo doncs, a gaudir de la jornada, a estar actius en el debat i a portar doncs, propostes per millorar i solucionar problemes doncs, que tenim en l'administració de justícia. Moltes gràcies i benvinguts a la jornada.